I qui és el típic convidat quan tenim una típica secció de jardineria com aquesta? Doncs en Joan Bordes, de Jardineria Bordes. Benvingut, senyor Bordes. Molt bona tarda. Com estem? Molt bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies per acompanyar-nos i nosaltres estem també molt contents perquè en aquests 13 anys que portem a Gavà Televisió jo crec que no he conegut mai a ningú tan enamorat de les plantes com vostè. Bé, és la meva vida, és el meu esplai i tinc la sort que visc de les plantes. O sigui, fixa't, soc un afortunat que les plantes em fan, em donen la vida, és la meva professió, visc d'elles, millor no pot ser. No se'n cansa mai de les plantes, no? Impossible, impossible. Avui parlem d'allò que ens passa ara en aquesta època. Jo recordo que fa uns estius ens va visitar per dir-nos què havíem de fer a l'estiu, amb la calor, per regar les plantes, fins i tot quan marxàvem de vacances. Avui anem a tot el contrari. Què hem de fer ara a l'hivern i més ara en aquests dies que hem tingut ara fa poc de temperatures molt i molt baixes que de ben segur han deixat algunes plantes una miqueta tocades, no? Sí, tocades però no mortes. Tocado però no hundido, eh? Podem dir que més del 90% de les plantes estan mig geladetes, però estan plenes de vida. I gairebé sempre, quan una planta està afectada com aquesta, doncs les llancem, i és una llàstima. Ara que comencem a reciclar papers, cartrons, tot el que surt de casa, per sort, vidre, etc., doncs també hem de començar a reciclar les plantes i conservar-les. La immensa majoria de plantes, encara que quedin molt afectades, com ho està aquesta o més, no per això és que s'han de morir. Aleshores, per favor, no llancem una planta viva, és un ser viu, reciclem-la, cuidem-la, reguem-la, abonem-la i, a més, amb l'avantatge que qualsevol planta que ha estat afectada pel fred, com és aquest cas aquesta, si la cuidem i la mimem i l'abonem, fem tot el que haguem de fer, després tindrem una planta més forta que si comprem una nova. Primer, val la pena estalviar, perquè l'economia avui dia val la pena vigilar una mica el que gastem, però sobretot, qualsevol planta recuperada, per malament que estigui, si no està morta del tot, després la planta ens recompensarà perquè l'any que ve tindrem una planta segurament més forta, més sana i més dura que si en comprem una nova. És a dir, que la planta ho agraeix, no? Ho agraeix moltíssim. Aquest esforç que fem per ella ens el torna. Perquè el fred endureix la planta. O sigui que la planta tindrà un any més, que això també serà veterana, si és veterana serà una mica més forta, i a sobre, al passar-ho malament pel fred, després la planta ho agrairà amb un creixement i un rendiment òptim. De ben segur molta gent s'ha trobat aquests dies que té unes plantes al balcó, ha fet molt de fred i algunes pobres estan com aquestes i altres estan estupendes, en canvi. A quins factors es deu això? Hi ha una enorme diversitat. En principi, si les plantes són autòctones o de clima continental, el fred no els hi fa res de res. Però volem tots color, volem perfum, volem plantes molt maques i algunes d'elles són com aquesta i totes aquestes que tenim aquí al costat són de països semitropicals o tropicals. Aleshores, aquestes plantes, en cas d'un hivern rigorós com aquest, pateixen força. Algunes potser arriben a morir, però molt poques. Però, com que encara no en sabem prou, perquè dintre la jardineria sempre se'n pot aprendre una mica més, el que hem de fer és mai llançar-la. Encara que estigui uns dies en mal estat, a la que vingui el temps més favorable, vingui la primavera, si, repeteixo, les cuidem una miqueta, aleshores, doncs, tindrem una planta viva perfecta, no? És a dir, si arriba la primavera i veiem que la cosa no es recupera, potser ja ha estat fatal, no?, a l'hivern, per la planta. Sí, però és que pensa que la majoria de plantes es recuperen. Ara, el que no hem de fer és, per exemple, si una planta està molt afectada pel fred com aquesta, és podar-la. Perquè al podar-la li farem unes ferides que no sempre la planta estarà contenta, perquè si pateix pel fred i a sobre li fem una nova cicatriu, la planta patirà. Hem d'esperar uns dies a podar-la i quan la planta està una mica recuperada del fred que ha fet, llavors sí que la podem podar
la planta cicatritzarà bé les ferides i tornarà a regenerar-se. El que sí, evidentment, podar-la no, però sí que l'hem és abonar una miqueta, si és possible posar-la en un lloc una mica més calent, posar terra nova, en fi, totes aquelles coses que sabem que la planta ho agrairà. Imagino que a vegades també podem intentar recerar les plantes del fred, no? Això seria molt important. Si quan fa fred, les plantes més delicades les posem en un lloc una mica més arrecerat, prop d'un mur o d'una paret que ens protegeixi del vent del nord, del vent del nord, aquesta planta segurament que aguantarà força més. També les podem tapar una mica amb una manta o amb un teixit, però el millor seria, si és possible, reservar-les en un lloc una mica més protegit dels vents del nord. I si no la podem moure? La tenim allà plantada al jardí o tenim aquells testos tan enormes? Aleshores, la planta, la podem, si una planta l'estimem molt, la podem embolicar amb una manta, amb una tovallola vella, amb una manta. Sí, per exemple, si la lliguem una miqueta i aquí posem com una bufanda, aleshores la planta aguanta moltíssim més. Qualsevol bufanda vella, qualsevol tovallola vella, qualsevol teixit natural. El que no va gairebé és el plàstic. El plàstic sembla que protegeixi molt i, en canvi, el fred travessa el plàstic fàcilment. Millor amb un teixit natural, sigui una tela de sac, una bufanda vella, una tovallola vella, qualsevol cosa. O sigui que val la pena, perquè una planta viva s'ha de conservar. Les plantes ens ajuden a filtrar les impureses de l'aire. El que filtra els gasos, la contaminació, la pols, són les plantes. Les plantes dia i nit no fan altra cosa que filtrar i millorar l'aire que respirem. O sigui, val la pena, doncs, que respectar-les i conservar-les. Quina seria la campiona de la resistència? Aquella que la podem deixar fora i no li passa res? Doncs mira... Perquè jo, per exemple, jo ho tinc fatal i a casa meva hi dona molt poc el sol, ara a l'hivern, evidentment, fa fred, i jo necessitaria una planta que m'aguantés allò contra viento i marea. Doncs estem en un país que és el país d'Europa que hi ha més plantes autòctones. O sigui, fixa't tu, sembla increïble, no? Estem en un país beneït per la vegetació. Per cada planta autòctona que hi ha a Alemanya, aquí en tenim 32. Sembla curiós, al revés. Sí. El que passa que moltes vegades desconeixem les plantes i no les posem al seu lloc adequat. Però si al comprar les plantes preguntem, ens informem i utilitzem preferentment les plantes autòctones i les posem al lloc adequat, tindrem un èxit absolut. Després les cuidem una miqueta, no? Però moltes vegades comprem una planta perquè és molt maca, perquè la flor és perfumada o per qualsevol efecte decoratiu, sense preguntar si la planta és l'adequada pel lloc que la volem posar. I això és un fallo que es paga car a vegades, no? Es paga car perquè la planta o no s'adapta, o es mora, o funciona malament. Digui'ns una de bona, una d'autòctona que ens aguanti bé. Ostres, és que mil, la fariola, el romaní, la ruda, el palmito, el famós margalló. Mare de Déu, estem en un país afortunat en vegetació i no sempre aquesta fortuna que tenim la utilitzem a favor nostre, no? És per això que jo prego que abans de comprar una planta li preguntem al professional si aquesta planta és adequada pel lloc que l'anem a posar, segons el sol, segons el vent, segons l'humitat, segons la terra, segons la quantitat de terra. La informació adequada farà que la planta ens doni un resultat extraordinari. Si no ens informem bé, aleshores les plantes, per fortes que siguin, no sempre fan miracles, no? Doncs ja ho saben els nostres espectadors que si un dia d'aquests han obert el balcó i s'han trobat les plantes així de pensides, com ens les ha portat avui el senyor Bordes, que per aquí davant, no sé si les hem vist, també en tenim de maques. Evidentment. Evidentment, les plantes, hi ha plantes que aguanten i que aguanten bé, però hi ha algunes pobretes que se'ns penseixen una mica. Hem de ser perseverants, hem de cuidar-les i hem d'esperar la primavera, que de ben segur tornaran amb nosaltres. Sens dubte, amb tota seguretat, la immensa majoria. I si tot i així se'ls hi han mort les plantes, perquè hem vist que ja no, sempre poden visitar el senyor Bordes, que recordem que a la seva jardineria Bordes, qui més la coneix, però estan a l'Avinguda del Mar sense número, i també poden visitar la seva web, que m'ha agradat molt, que tenen una web estupenda, Moltes gràcies. jardineriabordes.com. A més, voldria recordar que també som afortunats perquè a Gavà i la zona al voltant
és el lloc d'Espanya que hi ha més possibilitats de comprar plantes. A molts magatzems de plantes. Sí, tota l'avinguda hi ha molts magatzems de plantes, certament, sí. Estem nosaltres, està Jardiland, i estan molts. És el lloc d'Espanya que hi ha més oferta de plantes. O sigui que, a més de reciclar-les, també podem comprar tota mena de plantes a Gavà, que amb això Gavà és afortunat. Veuen perquè el senyor Bordes és fantàstic? Perquè no només ell diu vinguin a casa meva, sinó vagin a casa dels altres també a comprar plantes. L'important és comprar plantes, tu, i fer el balcó ben maco. Disfrutar de la vegetació, això és l'important. Senyor Bordes, moltes gràcies. Encantat. Ens veiem d'aquí uns dies perquè ens continuarà visitant per aquí pel programa. Encantat d'estar amb vosaltres. Moltes gràcies.